Hola, nois i noies. Avui us explicaré com tenir coses millors sense haver de patir tant de la situació monetària. Us mostraré el cas del mòbil que associa al meu. El que has de tenir són dos mòbils, el teu principal i el teu secundari. Per procedir has de vendre el teu mòbil principal al Wallapop. No pateixis perquè tens el secundari a la teva disposició. Això sí, hauràs de tenir paciència perquè algú t'ho compri. Paciència si tenim, per il·lusió encara més. Quan finalment hagis venut el teu mòbil principal, compra't el telèfon que pots pagar i tenir. Si has d'esperar l'enviament, mentre aquest temps fes servir el secundari, que home, serveix per qualsevol cosa. Per exemple, imagineu-vos que jo ja he venut un iPhone 11 i ara tinc un 12 perquè amb els meus estalvis i el meu truc l'he pogut pagar. Doncs podeu fer el mateix. Si teniu uns dinerets a la vostra guardiola, doncs encara millor, perquè en tindràs millors possibilitats. Quan hagis rebut el teu telèfon nou per fi, doncs a gaudir-lo. Ho pots fer amb qualsevol cosa que vulguis millorar, com el teu portàtil o el que tu prefereixis. Sóc Àlex, em despedeixo. Adeu.